un rival... Segons la primera onada de l'Estudi General de Mitjans, la ràdio parlada ha experimentat un notable creixement de consum. Cadena Ser, amb 3.987.000 oients diaris de dilluns a divendres, es manté com a líder absoluta de la ràdio del país, a més del lideratge absolut de dilluns a diumenge. La Ser és líder amb tots els seus programes. Aquí, amb Josep Cuní, té el seu primer GM 23.000 oients. Això vol dir que d'ençà que va néixer, cada mes ha sumat uns 5.000 oients nous. Pel que fa a la programació territorial de Ser Osona, destaquem els informatius diaris matinals a partir de les 7.55 amb Isabel Campos per posar-nos al dia de l'actualitat de la comarca. Estem molt satisfets d'aquesta nova onada d'audiències, molt contents d'aquest nou projecte que engegàvem aquesta temporada al mes de setembre i on, més a més, hem anat sumant audiència considerablement, fent aquesta gran aposta informativa, parlant d'Osona, des d'Osona i per tot el país. La ràdio musical també està liderada per una cadena d'aquest grup, Els 40, que encapçala el rànquing de les emissores musicals amb 2.735.000 oients diaris. El programa despertador dels 40, Anda Ya, amb Dani Moreno i Cristina Buscà, es manté com el programa més escoltat del matí entre les musicals, amb 1.518.000 oients. Que he comentat també dels 40 principals, emissora musical per excel·lència a la totalitat del país, també amb unes molt bones xifres d'audiència en aquests últims EGMs des de la comarca d'Osona, sent una de les emissores musicals preferida pels osonencs i osonenques. Fixant-nos ara amb la televisió, Canal Taronja suma a la Catalunya Central un total de 65.000 telespectadors habituals. Destacar programes com l'informatiu Infotaronja, el termòmetre de Rubén Vázquez, el magazín de Tot i Més amb Isabel Campos, el programa esportiu Targeta Taronja d'Àlex Ávila, Com a casa, de Miqui Rial, Anem per feina, amb l'actualitat econòmica de Casa Nostra, o Aula Taronja, amb presència a les escoles de les nostres comarques. Canal Taronja és, novament, es manté, de fet, des de ja fa unes quantes temporades, com el cinquè canal de televisió local més vist del país. Només per davant passen les televisions locals metropolitanes de Barcelona i, de fet, a la comarca d'Osona ens mantenim com la televisió local més vista. Pel que fa a la premsa escrita, aquesta mateixa setmana, coincidint amb el Mercat del Ram, aquesta casa estrena la revista Freqüència, una publicació de caràcter periòdic i gratuïta que arriba als 15.000 lectors. Des de Grup Taelos de Comunicació, Grup Editor de Ser Osona, Els 40 Osona, Canal Taronja Osona i Moianès i la revista Freqüència, us volem donar molt sincerament les gràcies per fer-nos confiança.